Benvinguts en el tutorial definitiu de Sociologia Mallorquina. Després d'aquest vídeo, en sos ulls d'una argentina aconseguirem dibuixar perfectament el que és la vida a Mallorca i dels mallorquins l'any 2026. Ell és negès i ha vengut fa una temporada a viure aquí i explica a la gent que vol venir de fora a viure aquí, no som gent abastament, el que trobarà i com som. Per començar, parla de l'habitatge. Si querés vivir, podés hacerlo, te va a costar quizás el triple que si vivieras en la península. Que trobar casa aquí, ja ho saps, és un autèntic infern, val el triple que a la península i, òbviament, els sous no són el triple d'alts que a la península. Molts m'heu enviat aquest vídeo perquè li pegui canya, perquè xerra de ses calites i no sé què, però, hòstia, és que jo he fet l'esforç de veure-m'ho tot sencer i fa una radiografia brillant. Mira, escolta-la perquè t'explica a lo que has d'aspirar tu, lo que has de cercar tu vitalment si vols venir aquí a Mallorca. Que si querés venir a ser hotelero, a laburar en un bar o lo que sea y pasar la bomba en un lugar que parece que estás en una película, vení, hacelo. Hay fiesta, hay historia, hay clima, hay relieves, hay personas, hay playa, hay calas, hay todo lo que te puedas imaginar en un solo lugar. Pero bueno, si quizás querés sentar cabeza, proyectar algo más, aspirar a ver qué es lo que puedes hacer, o capaz tenés un título, querés convalidarlo, querés ejercer algo, no sé, capaz Mallorca no és lo mejor para eso. Ho acaba de dir perfectament. Si el teu objectiu és fer feina a un parc temàtic, al servei de la gent que ve a passar-s'ho bé i a fer maig, has de venir a Mallorca. A més, en so temps que te s'obri lliure, després tu pots fer un pot de maig, perquè Mallorca és el lloc adient. Ara, si tu vols tenir una caseta en condicions, una feina en condicions, establir-te i, en definitiva, tornar gran, ella t'ho diu, més val que no venguis a Mallorca. Saps quin és el problema, Gés? Hòstia, és que ja som aquí i que nostre s'ha convertit en això, saps? I que no mos queda més remei que viure amb aquest entorn, amb aquesta trista Mallorca que mos ha quedat i que aquesta lota ha definit tan bé. Per cert, del tema de l'idioma, com veus, no n'ha dit ni mig, entre d'altres coses, perquè la llengua pròpia d'aquesta terra ha arribat a un punt que estem tan en minoria, és qui la parlam, que no fa falta en el dia a dia per entendre-te absolutament amb ningú. I així estem, Mallorca l'any 2026, en sos ulls d'una argentina que mos ha posat ben bé davant el mirall.